la importància de validar-te a tu mateix. Validar-se a un mateix consisteix en processar les nostres emocions en comptes de reprimir-les. És una destresa de la salut mental i de la intel·ligència emocional que ens pot ajudar molt al llarg de la vida. Ens ajuda a mantenir-nos estables emocionalment i ben regulats amb el nostre interior per poder viure de manera sana. Hi ha molts mites en quant a la bona gestió de les emocions. Un dels principals mites és que per estar bé emocionalment hem de reprimir els sentiments, fer-nos els forts, sortir a lluitar pel que volem a la vida, ignorar el que estem sentint. Hi ha moltes persones que quan els hi passen coses fortes a la seva vida, aquest és el seu mecanisme de defensa, però hi ha una altra manera de gestionar la situació que a la llarga pot portar millors resultats. El fer-nos els forts, quan per dintre estem sentint emocions molt fortes, significa que ens estem invalidant a nosaltres mateixos. Estem reprimint el que sentim, i quan reprimim aquestes emocions no se'n van, sinó al contrari, es queden estancades allà i mai tenen sortida. Això pot provocar que comencem a deprimir-nos o que comencem a tenir problemes de salut mental, com ansietat, atacs de pànic i altres dificultats, les quals, si nosaltres mateixos poguéssim donar sortida a aquestes emocions reprimides de manera adequada, ens evitaríem totes aquestes conseqüències que no necessitem. En moltes persones es desenvolupen inclús malalties físiques pel grau d'estrès que han estat tinguent i per no processar les seves emocions. Quan dic processar les emocions és permetre sentir-les, acceptar el que sentis que està allà i permetre que aquesta emoció t'ensenyi un missatge que està destinada a ensenyar-te. Les emocions tenen molt mala reputació. Les persones es pensen que és dolent donar atenció a les emocions, però com a éssers humans el més normal és sentir emocions. Tenen una funció a la vida, i la funció que tenen les emocions és donar-nos un missatge. Quan sentim alguna cosa, aquesta emoció no ve del no-res, no ve de l'atzar, té el seu propòsit. Per exemple, si sents alegria, probablement t'ha passat alguna cosa bona que t'ha fet gaudir. Quan sents tristesa, significa que has perdut alguna cosa. Pot ser una persona estimada, i potser és la tristesa una de les emocions que les persones tendeixen a acceptar socialment millor. Però hi ha altres coses que ens poden fer sentir tristos. Altres tipus de pèrdues, potser vas perdre la feina o potser vas perdre una relació de parella o d'amistat. Però no només hem d'estar atents als grans esdeveniments de la nostra vida, sinó a tot el que provoqui alguna reacció emocional en nosaltres. Una altra funció de les emocions és preparar-nos per adaptar-nos de la manera correcta als canvis de les situacions que estem afrontant. Per exemple, podem sentir por, podem sentir ansietat. La por és una senyal que hi ha alguna amenaça cap al nostre benestar, que alguna cosa ha aparegut a la teva vida que amenaça l'estabilitat que hi ha hagut fins ara. Si tens por, s'ha d'explorar aquest temor d'on ve i examinar-lo a fons. I això et permetrà, a llarg plaç, desenvolupar un pla d'acció per afrontar aquesta amenaça de manera correcta. Així que la por també té la seva funció. Però, compte, les emocions no són allà perquè visquem en funció d'elles. Amb altres paraules, vull dir que si avui et sents feliç, passes el dia feliç. Si demà et sents trist, passes el dia trist, visquent així com deixant-se portar per les emocions, com una fulla portada pel vent. Realment això no és saludable. Estigues atent a les emocions perquè tenen un missatge per donar-te i perquè regular aquesta situació de la manera correcta et portarà a afrontar-ho de la manera més eficaç. Una altra emoció que potser pots sentir en algun moment és la ira. La ira també té molt mala reputació i tradicionalment s'ensenya que sentir ira està malament. I a vegades, quan sentim ira o ressentiment o qualsevol emoció d'aquest tipus, ens sentim culpables per sentir-nos així. Però la ira té un missatge. I la ira significa que algú ha traspassat els nostres límits, que algú ha trepitjat els vostres principis o ha posat en judici el nostre benestar. Aleshores, sents ira. És una senyal que alguna cosa està passant en aquella relació i que necessita la teva intervenció. Hi pot haver circumstàncies en persones provocadores que pretenen o ens desperten aquests sentiments i pretenen que no estiguem atents a la nostra ira i que ho aguantem tot amb un somriure, negant-nos nosaltres mateixos la realitat del que estem sentint. Aleshores, sentir ira no està malament. Potser actuar en base a ella sí que està malament, però al sentir-la et permetrà donar-te compte dels canvis que necessites fer en aquella relació. Per processar les emocions en lloc de reprimir-les, el primer pas és com identificar
què és exactament el que estem sentint. A vegades no sabem ni per on començar. Sabem que alguna cosa no està bé al nostre interior, però no sabem per on tirar. Així que comença per identificar què és el que estàs sentint. És frustració, és tristesa, és ressentiment, és ira, és por, és ansietat. Sabem que estàs lidiant t'ajudarà a processar-ho de la millor manera. També intenta identificar quin esdeveniment específic ha provocat aquesta emoció que estàs sentint, que va detonar la situació. Per exemple, hi ha vegades que em llevo del llit una mica trist pels matins i intento veure què va passar el dia anterior, perquè aquestes emocions no venen del no-res. Aleshores, sempre faig aquest exercici, trobo un esdeveniment que potser havia oblidat o que vaig passar per alt, però que va ser significatiu. Així que intenta identificar què va passar. Què va provocar aquesta reacció en tu? El següent pas és fer servir eines que t'ajudin a processar el que sents, a donar-li la cabuda a explorar-ho. I això pot ser, per exemple, si tens algú de confiança amb qui poder parlar-ho. És a dir, algú que pugui ajudar-te a validar la teva experiència. Però si estàs sol o no tens ningú amb qui parlar-ho, no tens per què quedar-te sense fer res. Pots recórrer a escriure un diari personal amb reflexions i sentiments per escriure el que sents. Així pots rellegir-ho, explorar-ho i analitzar-ho. També hi ha aplicacions de mòbil pensades per això. Hi ha moltes maneres. Busca la forma que sigui més còmoda per tu. Intenta reflexionar sobre el que t'està passant. Intenta donar-li la sortida a les emocions que s'acumulen dintre teu. Acumular emocions dintre teu no és una pràctica molt sana. Així que escriu, parla amb algú, plora. Moltes persones hi tenen por a plorar. Hi ha persones que pensen que és molt dolent arribar a l'extrem de plorar, però en realitat plorar és com deixar sortir el vapor d'una olla de pressió. Treus molta pressió al teu interior. Plorar està bé. És totalment vàlid i correcte. Per tant, plorar pot ser una teràpia. Moltes vegades no som nosaltres mateixos qui ens impedim sentir el que sentim. A vegades certes tipologies de persones tòxiques col·laboren en aquest procés perquè no ens validem a nosaltres mateixos. Per tant, a vegades, hem de ser nosaltres mateixos qui ens validem les nostres emocions, donar-nos el permís per poder sentir la nostra tristesa, ira, dolor. I moltes persones tenen por de permetre sentir aquestes coses perquè creuen que quedaran estancades sentint aquest dolor o sentint això de manera indefinida. I el bonic de processar aquestes emocions és que eventualment aquesta emoció seguirà el seu recorregut, t'ensenyarà el que volia ensenyar-te, es transformarà en una altra emoció o en un aprenentatge i no et quedes pas estancat en aquella situació. Així que és molt important que quan estàs processant el que has sentit, el que has viscut, t'asseguris que en algun moment això que estàs processant es transformi en una emoció o una altra. No et jutgis a tu mateix pel que sentis. Les nostres emocions són molt variades. Aprèn a atorgar-te a tu mateix aquesta validació, que no sempre tenim des de fora. Si sents tristesa és vàlid, si sents ira també és vàlid, i si analitzes verdaderament els teus processos, si ho has viscut moltes vegades, trobaràs la validació en el que sents. Hi ha persones que, per exemple, no es permeten sentir dolor, perquè potser una altra persona ho està passant pitjor. Per tant, senten que el seu sentiment de dolor no és vàlid. Però no és així, les nostres emocions són igual de vàlides. Així que valida't a tu mateix, si no tens ningú al teu voltant perquè et validi. És fent al fons en nosaltres mateixos el procés que esperaríem de rebre de fora. Això et fa una persona autònoma i una persona amb un grau alt d'intel·ligència emocional. I aquest és l'avantatge de processar les teves emocions en lloc de reprimir-les. Processar-les et porta un canvi i una millora, mentre que reprimir-les et deixarà estancat tot el temps en el mateix estat. Així doncs, si et sents aclaparat o sobrepassat, reconeix-ho. Si et sents estressat ara mateix, si no estàs bé emocionalment, dona-li atenció al teu estat emocional. No ho ignoris. Quan tenim aquesta actitud cap a nosaltres mateixos, inclús podem ajudar els altres de manera més fàcil. Perquè si tu has pogut processar les teves emocions i t'has atorgat compassió i empatia cap a tu mateix, les teves possibilitats que facis el mateix amb altres persones són molt altes.